En aquest vídeo el que farem serà simplificar expressions que són fraccions de potències amb exponents positius i negatius. Bé, el primer que hem de tenir en compte és que si jo tinc o tenim una fracció i tenim que l'exponent és negatiu, doncs pot canviar de costat si li canviem el signe. Per tant, el que farem serà que tot allò que sigui elevat a un exponent negatiu canviï de costat i vagi a l'altre costat. Per exemple, aquí tinc un 2 elevat a la menys 5, per tant, com que té exponent negatiu, el posaré a baix, canviant-li el signe, i em queda 2 elevat a la 5. Ara, aquest 3, com que està elevat a un exponent positiu, em queda a dalt. L'altre 3 elevat a la 9 també em queda a dalt. Perdó, a la 7 també em queda a dalt. Ara, aquest 5 elevat a la menys 5, el que faig és canviar-lo de costat i que vagi al denominador, canviant-li el signe, i em queda 5 elevat a la 5. Ara, aquest 2 a la 3 el poso en el denominador perquè el signe de l'exponent és positiu, és a dir, no canvia, i aquest 5 elevat a la menys 2 canvia de lloc i se'n va a dalt com 5 a la 2. Ara el que puc fer és intentar simplificar les expressions que trobo, no? Primer, el que veig és que aquest 3 elevat a la 2 per 3 elevat a la 7, com que és un producte de potències de la mateixa base, el que faig és sumar els exponents. Per tant, em queda 3 elevat a la 9. Ara, faig el mateix en aquest denominador. El 2 elevat a la 5 per 2 elevat a la 3, sumo els exponents i em queda 2 elevat a la 8. I ara, aquests 5, aquí tinc 5 còpies del 5 i aquí en tinc 2. Per tant, el que faré serà que 2 còpies d'aquest denominador, 2 còpies del 5 en el denominador, s'eliminen amb 2 còpies del de dalt. Per tant, només en sobreviuen 3 còpies en el denominador. Ara, si ho vull expressar tot com un producte de potències, haig de tornar a passar aquestes al numerador. I com que haig de passar-les al numerador, doncs els hi haig de canviar el signe de l'exponent. Per tant, em quedarà 3 a la 9 per 2 a la menys 8 per 5 a la menys 3. Veiem un altre exemple. Aquí tinc un 2 elevat a la menys 6, com que té el signe negatiu, el passo al denominador i em queda 2 a la 6. 3 a la quarta, em queda 3 a la quarta al numerador. 2 a la 9, em queda 2 a la 9 en el numerador. Un 3, com que està l'exponent en realitat és 1, doncs em queda com a 3 a sota. I aquest 5 a la menys 3 passa al numerador com 5 a la 3. Ara intento simplificar alguna cosa i veig que aquí tinc 4 còpies del 3 i aquí en tinc una. Per tant, una de les còpies es simplifica i a dalt només sobreviuen 3 còpies. A dalt tinc 9 còpies del 2 i a baix tinc 6 còpies. Per tant, 6 còpies es simplifiquen i a dalt només em sobreviuen 3 còpies. Per tant, 2 a la 3. I per tant, aquest últim factor no simplifica amb cap altre perquè no hi ha cap altre 5. Per tant, em queda 5 al cub.